encajado en casa, hemos salido fuerte, ellos también, ellos han encajado, ellos han metido el primer gol y el partido ha sido igualado en resultado, pero creo que hemos sido superiores en ocasiones, hemos jugado mejor. La segunda parte, creo que los primeros 5 minutos debíamos haber metido un par de goles mínimo y se ha complicado la cosa, no entraban. Y ellos han llevado tres veces y han metido dos goles en la segunda parte. Y en esta liga, si en la segunda parte no metes ningún gol, pues te sentencia. Mirar al próximo partido y a seguir adelante. ¡Vamos, Girona! Bé, ha sigut una derrota dura, 3-4 a casa, aquí a Palau. Crec que va estar injusta, per les ocasions i pel joc generat per tot l'equip. Hem tingut la segona part, no sé, han sigut 24 ocasions, 16 o 17 d'elles entre les tres parts, les quatre parts del seu porter. També ells han ajudat 10 o 11 vegades, 6 a porteria, em sembla, i 4 o 5 parts a la segona part. Crec que han sigut molt superiors en el conjunt general del partit. L'inici sí que tindrà que ells han sortit més enxupats que nosaltres i fruit d'això s'ha adelantat 0-1, però a partir d'aquí capgirat de marcador i crec que hem sigut bastant superiors en quant a joc, ocasions i en quant a tot. Però bé, bastant content amb el treball de l'equip perquè al final l'important és fer mereixer més, però allà, al final a la llarga això és el que donem més punts, independentment de que el guanyi o no, però bueno, bastant molest o molt queixat doncs, per no poder entrar en un partit que s'hauria de quedar els 3 punts a casa. Intentar seguir millorant perquè el rival amb les poques ocasions que ens ha fet no ens facin tants gols, perquè nosaltres amb tantíssimes ocasions de gol fem més gols, això és una cosa nostra que hem de millorar. Després hi ha factors externs que no podem controlar, està clar que hi ha hagut jugades molt descarades, al final quan a un jugador li perdones dos vegades a la segona tercera groga, dues situacions de llibre, si tu xutes quan un àrbit a pitar i xutes al porter és groga, si tu entres a la pista abans que puguis entrar és groga, si tu perdones una sisena falta claríssima que és un doble penal a favor, són situacions que se'ns escapen una mica i no volen que ens ajudin, però tampoc ens perjudiquin. Hem de fer autocrítica a nosaltres, hem sigut nosaltres els que no hem ficat les ocasions clares que hem tingut, o sigui, els que hem ficat la pilota al pàrrec a dins. Som nosaltres els que hem permès que el rival fes 4 gols. I després tot l'altre tenim molt clar que, sobretot quan juguem fora de casa, i a casa depèn de com també, tenim molt clar que hem de fer molt més, hem de ser molt superiors per poder treure les partides, això ho tenim bastant clar. Però bueno, tenim un punt que són coses que ja al final crec que són massa perjudicials. En aquest sentit, quan se junta que tu no fiques en ocasions, que el rival el poc que té ho fiqui, i factors externs que no ajuden, doncs un partit que fa que, bueno, contenen el treball de l'equip, això sí, perquè al final el treball de l'equip va independent del resultat, bastant decepcionat i inflat amb el resultat i per com s'ha donat i per aquests factors que crec que no s'ha de futbol s'ha de Gironí, en general, no s'ha de donar la decisió al CS. No res, nosaltres seguirem treballant i la setmana que ve tenim un altre partit molt difícil i intentar sumar els 3 punts com farem cada setmana.